Bona nit. Protesta contra la reforma de llei de les administracions locals. Avui, Comissions Obreres s'ha organitzat tancades a diferents ajuntaments catalans. A Terrassa, la concentració començarà a les 10 de la nit al Saló de Plens Municipal. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els comerciants proposen agrupar els serveis com si fossin distribuïdors i avertir això el preu. La FAC vol crear una empresa a internet per poder comprar o agrupar serveis com telefonia, aigua, gas o llum. Sabadell acull aquest dijous el primer Fòrum de Tecnologies i Innovació. A la jornada s'han compartit projectes i impulsat noves solucions en l'àmbit sociosanitari per millorar la qualitat de vida de les persones dependents. L'exestudiant del Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia, Bernat Armenguer, ha estat guardonat recentment amb un premi de World Press Photo. Aquest dimecres ha visitat Terrassa per parlar de fotoperiodisme. Terrassa Futbol Club i Sant Cristóbal presenten novetats a la seva plantilla abans d'afrontar una nova jornada de Lliga. Javi González torna a estar sota les ordres de Miqui Carrillo, el defensa sabadellenc, ha abandonat el Lleó Abast per tornar al club on va militar la temporada passada. Al club parroquial, en canvi, ja són 4 jugadors més els que han marxat, un cop s'ha conegut la marxa de Rafa Bermejo i l'arribada de Paco Maestre. Ho repassarem als esports en un dijous on coneixerem amb més profunditat l'afició pel dia de mar de la parella formada per Cesi Cebrián i Marina Corbella. Són imatges d'aquesta tarda al Raval de Montserrat. Comissions Obreres ha començat avui a recollir signatures. Una campanya contra la nova llei de governs locals impulsada pel govern central del Partit Popular. Pel sindicat, la normativa comportarà l'eliminació de serveis bàsics als municipis i també la pèrdua de 30.000 llocs de treball. Com a mesura de protesta, Comissions Obreres ha programat tancaments a diferents ajuntaments catalans. Serà aquesta nit de les 10 i fins a la 1 de la matinada. A Terrassa, 50 delegats sindicals d'arreu de la comarca es tancaran aquesta nit a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Ja està, no? No cal res més, no? Canviem ara de tema. Un grup de comerciants terrassencs s'han presentat una nova proposta. Es tracta d'agrupar els seus serveis per tal d'intentar reduir els costos. Asseguren que així l'estalvi podria arribar a un 20% de mitjana. Membres de la Federació d'Associacions de Comerciants de Terrassa proposen agrupar la majoria dels consums de serveis com si fossin distribuïdors i abaratir així el preu i fins i tot cobrar comissions. En unes reunions que s'han fet a la seu de la Federació, davant d'una 60 de comerciants, s'ha exposat el projecte que asseguren és l'actual tendència per reduir les despeses en els negocis. Nosaltres el que estem presentant és un projecte que uneix tots aquests consums a través d'unes plataformes i llavors logrem poder comprar un millor preu i a més que ens repercuteixi en una part de les comissions. Bueno, has de comprar una llicència distribuïdor o bé funcionar a través d'algú que ja tingui la llicència de distribuïdor, el qual tens les millors ofertes del moment del mercat i amb segons quins productes tens el millor preu del que hi ha ara. Llavors és molt important saber que el fet de tenir tu una llicència permetrà cobrar unes comissions com si fossis un distribuïdor autoritzat de serveis, no? El procés és senzill i el pot fer qualsevol particular. Es tracta de crear una empresa a internet a partir de la qual poder comprar o agrupar tots els serveis necessaris per a un negoci, com poden ser els telèfons mòbils, l'aigua, el gas o la llum. Els comerciants calculen que amb aquesta acció es podrien estalviar un 20% dels costos dels serveis. Més coses. Avui s'ha celebrat el primer Fòrum de Tecnologies i d'Innovació, una iniciativa del Parc de Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona i de l'Ajuntament de Sabadell. En aquesta jornada s'han presentat diferents projectes que volen millorar la vida de la tercera edat i també de les persones amb dependència. El Parc de Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Ajuntament de Sabadell han organitzat aquest dijous el primer Fòrum de Tecnologies i Innovació. La jornada ha plegat un centenar de participants per compartir projectes i impulsar noves solucions en l'àmbit sociosanitari per millorar la qualitat de vida de les persones dependents.
L'àrea del Vallès s'ha convertit en un dels epicentres del desenvolupament i la innovació en el sector de la tercera edat i les persones amb dependència, sobretot tenint en compte que es tracta d'un col·lectiu cada vegada més important. És algo que muchas empresas y emprendedores están viendo como posibilidades de negocio en el futuro, futuro ya cercano, y que de alguna manera pues abre nuevas posibilidades de negocio y de creación de empresas, estabilización de puestos de trabajo en este momento que lo necesitamos tanto. Una vintena d'empreses, entitats i centres d'investigació han presentat al llarg del matí nombroses solucions innovadores per l'envelliment i la dependència. Una de les destacades ha estat un braçalet localitzador que acaba de sortir al mercat i amb una tecnologia més precisa que utilitza GPS i Wi-Fi. Aquest braçalet la pot portar qualsevol persona que necessiti, doncs, en un moment determinat, enviar una senyal d'alarma o d'emergència i que els seus familiars alhora puguin localitzar en aquesta persona allà on estigui, ja sigui a l'exterior o a l'interior d'algun edifici. Un altre dels projectes destacats és un sistema per avaluar la capacitat d'atenció dels treballadors discapacitats en centres especials de treball. Crearem una espècie de test que es puguin aplicar de manera ràpida i de manera similar al que seria un videojoc per tal d'avaluar d'una manera personalitzada, doncs, la capacitat atencional dels treballadors i poder registrar, doncs, si en algun moment hi ha algun tipus de deteriorament cognitiu. El Fòrum de Tecnologies i Innovació forma part del projecte Dinamització Econòmica de l'Entorn de la B30 mitjançant la transferència de coneixement i la innovació, atorgat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. També els expliquem que avui es commemora el Dia Mundial de la Diabetes, una malaltia que afecta més de 500.000 de catalans. Per informar i per sensibilitzar la població s'han organitzat diferents activitats. A Terrassa, l'Associació de Diabètics ha instal·lat una taula informativa davant la mútua de la ciutat. A més, s'han fet proves de glucèmies en sang amb l'ajuda dels estudiants de l'Escola Universitària de la Creu Roja. Més tard, s'ha il·luminat la façana de la seu de l'associació i també s'ha presentat un nou medicament que redueix la glucèmia. I fa uns dies va celebrar-se la marató de donació de sang a Terrassa. I avui s'han entregat els premis als participants en aquesta iniciativa. D'una banda, dues samarretes del jugador del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández, signades pel mateix jugador. També dues pilotes signades. El seu pare, Joaquim Hernández, ha fet l'acte d'entrega dels guardons. A més, també s'ha lliurat un sopar a l'hotel La Mola, uns premis que volen incentivar les donacions entre la ciutadania. Recordem que amb la marató de 3 dies que es va celebrar a la nostra ciutat es van aconseguir prop de 400 donacions de sang. I nova protesta davant la planta de Hewlett-Packard a Sant Cugat. Avui s'han plantat fins a un centenar de creus davant les instal·lacions de la companyia. Una acció per tal de denunciar els acomiadaments que s'han fet a l'empresa. Fins a 157 creus com aquestes ha plantat el sindicat CGT d'HP Consultoria i Outsourcing davant les instal·lacions de la companyia per denunciar els acomiadaments dels darrers 2 anys a tot l'estat espanyol. No fan eres ni eros ni cap acció d'aquesta, sinó que ells procuren, doncs, anar acomiadant a goteig, i la demostració la tens aquí, en 2 anys 157, vull dir, a tot Espanya, però són un volum bastant gran. No tenen cap tipus de mirament amb si l'edat, si cobres molt, cobres poc, si està per a la família, si... és igual, no tenen cap mirament. Els treballadors de la planta santcugatenca continuen reclamant a la direcció de l'empresa que aturi els acomiadaments i obri una taula de negociació. No volen saber res de cost d'empleabilitat, no volen saber res d'acords que procurin una estabilitat dintre de la feina estable, de pau social, com es diu, i a partir d'aquí ells segueixen el seu mateix camí. Ens han aplicat un 41 per reduir costos i que tinguessin beneficis, i igualment han acomiadat, vull dir que no té lògica. Una tercera part d'aquests 157 acomiadaments dels darrers 2 anys han afectat treballadors de les oficines santcugatenques. Canviem ara de tema i els expliquem que Jordi Pujol ha passat aquest dimecres per Terrassa. L'expresident de la Generalitat de Catalunya va ser entrevistat pel sociòleg terrassenc Salvador Cardús. Un acte organitzat pel Centre Excursionista, on Pujol va fer un repàs a l'actualitat del país. El president de la Generalitat, durant 23 anys, Jordi Pujol,
ha desmuntat a Terrassa el discurs de la por i ha assegurat que si mai Catalunya és independent no serà massa diferent de com és en l'actualitat, però tindrà més poder polític i sobretot econòmic. Jordi Pujol ha estat entrevistat aquest dimecres al vespre pel sociòleg Salvador Cardús en un acte organitzat pel Centre Excursionista. El president ha dit que és ara quan Catalunya està en perill de perdre la seva identitat a causa de l'ofec econòmic al qual està sotmesa i que el futur serà el d'una nació lingüística i cultural amb vocació europeista. Pujol ha reivindicat l'assentament de les bases per la construcció de l'estat del benestar, com ara l'ensenyament i la sanitat, però ha remarcat que és una feina que es va fer entre tots. El president ha destacat com a valor català l'haver aconseguit un alt grau d'integració i de convivència de tothom, una tasca al voltant de la llengua que haurà de tenir la continuïtat en el futur. Pujol ha recordat que l'anomenada tercera via va ser destruïda amb la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut el 2006. L'acte que ha desbordat el centre excursionista ha exhibit un president que manté un gran poder de convocatòria i de connexió amb una audiència fidel. Quina Catalunya volem si un dia som independents? Parlem ara d'un nou projecte solidari a Terrassa. Es tracta de Compartim Berenant, una iniciativa del Centre de Dia per a Joves de Can Anglada que vol donar berenar a un centenar d'infants amb pocs recursos. Un projecte solidari permet donar berenar cada dia a un centenar de nens i nenes amb pocs recursos. La iniciativa es diu Compartim Berenant i la fan possible un grup d'educadors del Centre de Dia per a Joves de Can Anglada i la xarxa de voluntaris que han organitzat. El curs passat, els responsables del centre van detectar problemes de desnutrició entre els infants i van decidir donar veus per aconseguir aliments. Van començar ajudant un grup de 80 i, excepte alguns problemes puntuals d'abastament, han pogut continuar aquest any. Vam estar un temps sense poder donar de berenar. Les famílies es quedaven una mica així, no? Perquè clar, estaven que els hi podien donar de berenar totes les setmanes i pues, vam estar això dues o tres setmanes que no podíem donar. I ara pues, ja continuem i aquest any som més, són 110 nens i els hi podem donar cada tarda de berenar. La primera persona que els va ajudar va ser una perruquera, que a canvi de llet i galetes ofereix alguns tractaments estètics. Poc després s'hi van afegir les treballadores d'una carnisseria. Bueno, pues nos pareció muy bien el proyecto y ella misma nos hizo una cartulina muy bonita, la pusimos en la tienda y las clientas pues nos traen leche. Leche, galletas y colacao. A banda d'aliments, hi ha persones que han fet altres aportacions. Un grup de treballadors de la Seu d'Ègara han fet una col·lecta per comprar-los un microones. Un altre dels voluntaris s'ofereix per fer classes de tai chi un cop per setmana. El que m'agradaria és que arribés a una igualtat entre nens i nenes, que quasi hi ha més nenes que nens, a un respecte entre ells mateixos i entre l'entorn, i que obtinguessin un moment de mirar-se a dintre. El Centre de Dia per a Joves de Can Anglada compta amb 5 educadors que treballen amb nens i nenes des de P3 fins a quart d'ESO i fan activitats de reforç escolar, però també de lleure, així com formació en hàbits d'higiene i educació en valors. Els responsables fan un seguiment individualitzat de cada infant i estan en contacte directe amb serveis socials. Els recursos del centre provenen bàsicament de l'aportació municipal i també de la Caixa, diners que permeten subvencionar la majoria dels usuaris. I l'Ajuntament de Terrassa ha organitzat una jornada sobre els usos del temps a les organitzacions. L'acte s'ha fet al quadrant punt zero, al Vapor Gran, una sessió que ha comptat amb la presència de la regidora d'Usos del Temps, Almudena Almagro. La jornada ha estat organitzada per l'Àrea de Promoció Econòmica i Innovació, amb la col·laboració també del Programa d'Usos del Temps de l'Ajuntament de la Ciutat. I no deixem de compartir i de la solidaritat. Continuem parlant d'aquests temes perquè avui s'ha presentat el gran recapte d'aliments. Enguany, la campanya de recollida es farà els dos últims dies de novembre i l'objectiu és aconseguir 3 milions de quilos d'aliments arreu de Catalunya. El gran recapte d'aliments que es farà els dos últims dies d'aquest mes de novembre ja té 15.000 voluntaris inscrits i vol arribar a recollir 3 milions de quilos d'aliments. En aquesta cinquena edició hi haurà 1.300 punts de recollida a 240 poblacions d'arreu del territori i una de les principals novetats és que el centre de classificació de productes ja no serà la seu del Banc dels Aliments de Barcelona, que ha quedat petita, sinó una nau de 2.400 metres quadrats que hi ha al port de Barcelona. En aquest punt es centralitzaran totes les recollides del Barcelonès i el Baix Llobregat i la resta de comarques de l'àrea metropolitana, com ja passa amb les capitals de demarcacions, tindran per primera vegada els seus propis centres logístics. Magatzems on puguem acopiar allà i des d'allà distribuir a les entitats més properes. Per què? Perquè per estalviar logística i perquè també fer-ho més efectiu. I també perquè a tothom
quan dona, li agrada molt també veure que una part important es queda allí on és. Avui els presidents dels quatre bancs d'aliments de Catalunya han presentat la campanya que ha comptat amb el suport d'un dels germans del millor restaurant del món, Joan Roca. Destaquem ara que ja fa 2 anys que va començar la Guerra Civil a Síria. Aquest dimecres s'ha fet una taula rodona per parlar sobre aquest conflicte. Un acte celebrat a la Masia Freixa. Els participants consideren que és una de les pitjors guerres del segle XXI. Per això reclamen l'atenció dels mitjans i també de la comunitat internacional. Un conflicte que ja ha provocat més de 100.000 morts. A l'acte han participat el director de Cooperació Internacional de Creu Roja Catalunya, Ramon Jané, el director del Comitè Català d'ACNUR, Joan Reventós, i el vicepresident de Farmamundi, Ricard Troiano. L'actualitat, però, va fer que també es parlés de la situació a les Filipines, assolada pel tifó Haiyan. I d'altra banda, el grup municipal de Convergència i Unió a Terrassa ha organitzat una xerrada sobre violència de gènere. La sessió s'ha fet aquest dimecres a la seu d'Unió, al carrer del Camí Fondo. Un acte a càrrec de la directora general d'Administració de Seguretat de la Generalitat, Maite Casado. A la jornada s'ha parlat sobre com prevenir la violència masclista i domèstica i com protegir les víctimes. L'acte ha estat presentat per la regidora del grup municipal de Convergència i Unió a Terrassa, Cristina Valverde. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de la informació esportiva. Ho fem, com sempre, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que ens has preparat un bonic reportatge sobre el món del tir amb arc, que no només abarca la vessant esportiva, com ja veurem més endavant, sí. Però comencem amb futbol i amb canvis, tant a Terrassa com al Sant Cristòfol. Sí, perquè estem a dijous, s'apropa una nova zona de Lliga i la veritat és que de cop i volta hi ha hagut moviments a la plantilla que ningú ens esperava, però ens ho ha fet oficial el club al llarg d'aquesta matinada i al llarg d'aquest dijous. Anem a explicar-ho. La notícia ens ha sorprès una miqueta a tots. Estem parlant del Terrassa i concretament de Javi González, que precisament no va renovar la temporada passada, però torna al conjunt de Miqui Garriga després d'una efímera etapa al Lleó Basc. Les aigües, però, baixen més tèrboles al Sant Cristòfol amb la marxa de molts jugadors aquesta mateixa setmana quan s'ha conegut el relleu a la banqueta. El Terrassa ha fet oficial la contractació de Javi González, que torna al club després d'iniciar aquesta temporada una aventura a les files del Lleó Basc a la tercera divisió. El jugador sabadellenc, que va arribar a les files del Terrassa en el mercat d'hivern de la campanya passada, procedent del Llagostera, no va renovar quan va acabar la Lliga. La seva arribada, doncs, ha estat tota una sorpresa, ja que l'equip de Miqui Carrillo té totes les fitxes cobertes, amb la qual cosa es veu obligat a donar una baixa a la plantilla. Segons ha informat el club en el seu compte de Twitter, el jove extrem Àngel Pérez, que ha disposat de pocs minuts aquesta temporada, seria el jugador indicat. L'objectiu del Terrassa és cedir-lo a un equip, probablement de la primera catalana, per no frenar la seva progressió. Javi González, que podria debutar diumenge al camp del Cornellà, ve a reforçar el lateral esquerre de l'equip, demarcació que fins ara ha estat desenvolupant Edil i Sergio Montero. Mentre uns es reforcen, qui perd efectius és el Sant Cristòfol. El club parroquial ha anunciat les baixes del porter Francis, del defensa Òscar Vega i del migcampista Borja Zaplana, que s'afegeixen a les de Rubén Ruiz i Xavi Baldajo, que van abandonar la disciplina del club la setmana passada. Paco Maestre, doncs, haurà de fer mans i mànigues a l'hora de confeccionar la convocatòria per al seu debut, diumenge al camp del Guíxols. Està previst, però, que la plantilla es reforci o que jugadors de l'equip juvenil cobreixin aquestes vacants. Canviem radicalment d'assumpte i de modalitat esportiva. Ahir els parlàvem de tir amb arc arran d'una competició de la Lliga Catalana de Sala disputada a Can Jofresa el passat cap de setmana. Doncs bé, hem volgut conèixer de prop dos tiradors del Club Arquers Terrassa que són parella i que comparteixen aquesta afició esportiva. Són parella, però a més comparteixen una mateixa afició esportiva, el tir amb arc, una modalitat amb pocs adeptes al nostre país i que no té el ressò mediàtic d'altres disciplines. Fa 3 anys que els agarencs Sergi Cebrián i la Marina Corbella s'hi van iniciar arran d'un viatge que van fer a la Vall de Núria, on van practicar diferents esports d'aventura, entre ells el tir amb arc.
Aquell curs d'iniciació els va enganxar i no van dubtar en comprar-se el material i federar-se amb el club Arquers Terrassa. Què els aporta el tir amb arc? És un esport que es basa molt en les sensacions. I és molt agradable el fet de allò que tens l'arc, deixes anar, surt la fletxa i més o menys vagi on tu vols que vagi, no? Es tracta d'aprendre a controlar aquestes emocions, aprendre a relaxar-te i a saber que al cap i a la fi no depèn de res, no és una qüestió d'atzar, només depèn de tu. El tir amb arc això també ho té, és molt introspectiu, no? Només depèn de tu. Si tu ho fas bé, la fletxa va allà, sí o sí. Aporta com... Bueno, si ho aconsegueixes, doncs és un esport que molta serenitat, molta concentració. Perseverància seria també una... algo que s'ha de tenir per tirar amb arc, perquè els entrenar. Si entrenes, ho fas bé, estàs tranquil i sí, això, ets pausat i et prens les coses... És una mica filosofia zen, no?, també. Si ho aconsegueixes, doncs està molt bé. La seva perseverança ha donat els seus fruits ben aviat. Han començat a competir en la modalitat d'arc nu i els resultats han estat molt prometedors. El Sergi és campió de Catalunya d'aire lliure i subcampió d'Espanya de camp. L'objectiu ara és començar a tirar en el circuit internacional. Aquest any, que és el primer any que competia, perquè aquest any ha sigut el primer any que competia amb tir de camp, per això també la meva sorpresa del subcampionat d'Espanya, jo em marcava senzillament arribar a tenir un nivell, que sí que ho he aconseguit. L'any que ve jo m'he marcat un altre nivell, ara falta veure si el aconsegueixo, no? De moment ja hi ha dues competicions, una a França, l'altra a Sardenya, que segur que hi vaig i allà serà per tastar-me una mica què tal se'n donen les competicions internacionals. La Marina, subcampiona de Catalunya d'aire lliure, no té aquest afany competitiu, però anima grans, petits i sobretot el col·lectiu femení a provar-ho. Sí que és veritat que hi ha poques dones. Sí que els hi diria... Bueno, el que m'haig de dir a mi mateixa a vegades també, no? Vés-hi. No, al final també... Jo crec que també les dones, sí que hi ha moltes dones al principi, però després tenen fills també, bueno, el que... Al final crec que tot és una falta de temps i que crec que les dones hi ha menys competitivitat. Vull dir, crec que tenim menys instint competitiu. I això fa també doncs, que et comencis a treure. Però bueno, si tens temps, t'agrada, si entrenes, doncs jo crec que hi ha molt camí per fer. Més coses. La pràctica regular d'activitat física és molt beneficiosa per la nostra salut. Molts estudis així ho justifiquen. L'Ajuntament i el Centre Excursionista de Terrassa organitzen aquest dissabte una jornada amb metges especialistes per parlar de la prevenció i el tractament de les malalties mitjançant la pràctica de l'exercici físic. Mostrar la relació que hi ha entre la salut i la pràctica regular d'activitat física. Aquest és l'objectiu de la primera jornada de salut i activitat física que organitza el Centre Excursionista de Terrassa amb la participació de l'Ajuntament. El Casal Cívic de Sant Pere acollirà aquest dissabte 16 de novembre aquesta jornada oberta a tothom, però amb places limitades. La sessió comptarà amb les aportacions de metges especialistes en diferents àmbits de la salut que treballen en la prevenció i tractament de diverses malalties mitjançant la pràctica de l'exercici físic en general. Crec doncs, que aquesta jornada precisament fa que, per un costat, que sapiguem que podem fer exercici a cost zero, si volem, i com si volem fer exercici realment doncs, d'un altre tipus que ens costa diners, amb entitats. Però tu pots caminar, no val diners, pots fer la marxa, en marxa nòrdica, que un cop l'has apresa també és un cost molt baix. I els excursionistes sempre hem tingut la intuïció de que això de fer esport era una cosa saludable. Hem de confessar que n'hem tingut la intuïció, però no hem tingut mai la confirmació, realment, no? Aquestes jornades espero que ens portin finalment aquesta confirmació des del punt de vista científic, no? La jornada farà especial èmfasi en la marxa nòrdica com a activitat saludable i apta per a tothom. La marxa nòrdica és un exercici basat en els moviments naturals que fem quan caminem amb l'ajuda d'uns bastons. Tonifica i enforteix els músculs i augmenta la circulació sanguínia activant el sistema cardiovascular. Com a cloenda de la jornada hi haurà un tast de marxa nòrdica al Parc del Nord a partir de 12:45 d'aquest dissabte. Doncs bé, no hi ha excusa per no fer esport, que ja tenim la marxa nòrdica, altres practiquem el running, altres juguen a futbol, més o menys tothom fem una miqueta d'activitat física que és molt important. Escolta, la qüestió és fer esport. I tant. Que d'això es tracta. I tant. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, fins demà. Que vagi bé. Bona nit.
Bernat Armenguer ha fet una conferència a Terrassa. Lligat a la nostra ciutat, tant als seus inicis professionals, el fotoperiodista ha rebut un dels premis World Press Photo d'aquest any. A l'acte, Armenguer ha parlat de la seva experiència vital i professional com a corresponsal a Jerusalem. El fotoperiodista Bernat Armenguer ha fet una conferència aquest dimecres al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia. Corresponsal d'Associated Press a Jerusalem, ha estat guardonat recentment amb un premi del prestigiós World Press Photo, concretament per una sèrie de fotografies de l'ofensiva de Gaza d'ara fa un any. Són moltes hores de feina perquè són moments d'una intensitat vital molt alta i te'l planteges a ser el més rigorós, professional i seriós possible, no? I saber que estàs allà per explicar una història, per intentar entendre el que està passant i poder-ho resumir, en el meu cas, amb un espai bidimensional que és la fotografia, no? És un resum de bon fotoperiodisme, no? És un resum anual i ser part d'ell vol dir que les coses les estem fent bé, suposo. Armenguer va estudiar al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia i va començar la seva carrera professional al Diari de Terrassa. Considera que la realitat s'ha demostrat tal i com és, per crua que sigui. Jo soc partidari d'ensenyar les realitats, encara que les realitats siguin amargues. El que també heu de saber quan aquesta fotografia servirà d'algú i quan és una informació, per dir-ho de manera gratuïta, no? De la sèrie de fotografies premiades en destaca una captada en un hospital de Gaza on un grup de persones comprova que un dels cadàvers és familiar seu. És una fotografia que ha estat peculiar perquè al llarg de l'any he rebut comunicació de bastanta gent, tant de diferents religions, de les dues parts del conflicte i gent que no, o sigui, que no té res a veure amb el conflicte, no? que diu que sentia certa empatia perquè es podia veure una mica a ell mateix en situacions molt semblants, no? Llavors vol dir que és una imatge que ha cridat l'atenció i que ha despertat discursos interiors en molts espectadors i per tant vol dir que ha transmès alguna cosa. No? Fins al 8 de desembre, l'exposició internacional del World Press Photo es pot veure al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Doncs és tot. Amb aquesta darrera informació arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.